Què tal, com va? Sigueu benvinguts i benvingudes a Espiritualitats Arrels Personals, un lloc de trobada per compartir experiències sobre la fe, les creences i el camí personal de creixement espiritual. Avui la nostra convidada és jurista i politòloga. També és articulista al nacional.cat i a la revista Núvol, i també és col·laboradora a RAC1. A la Viquipèdia diu d'ella que fa divulgació de la fe catòlica a les xarxes socials, sobretot a Twitter. Ara ens ho explicarà. I jo la vaig conèixer arrel del programa El Suplement de Catalunya Ràdio, on el seu testimoni sobre la fe recordo que va ser un dels més escoltats de la temporada. Ella és Montserrat de Mesón. Bona tarda i benvinguda a Espiritualitats. Bona tarda, què tal? Montserrat, et sents còmoda quan llegeixes a la Viquipèdia la divulgació sobre la fe catòlica a les xarxes socials? Perquè, a més, tu a Twitter parles de moltes altres coses, no? Sí, no, no em sento còmoda en el sentit que jo no parlo d'això per divulgar-ho. Sí, penso que soc una persona molt transparent i que procuro tocar, perquè la meva feina m'ho permet, tots els temes que m'interessen o tots els temes sobre els que m'interessa tenir una opinió més o menys travada. I aquesta transparència em porta moltes vegades a parlar de la meva fe, però perquè jo tinc aquesta mirada sobre la vida, llavors no parlar-ne per mi no seria honest. Llavors, en aquest sentit, no estic còmoda amb el terme de divulgadora de la fe catòlica, però sí que és cert que si, sobretot per les circumstàncies del país, et diria, i per la poca gent que considero que parla d'això en català o que intenta crear alguna mena de pensament al voltant d'això en català, llavors entenc que se m'acabi encasellant com a divulgadora de la fe catòlica, però és que en realitat, si ets creient, en menor o major mesura, tothom acaba sent divulgador de la fe catòlica perquè a mi em costa molt, per exemple, no estar fent un cafè amb una amiga, estar parlant de coses íntimes i en algun moment no tocar la meva fe perquè és el pilar de per on em moc, no? És com el meu nord, els meus punts cardinals són aquests, aleshores se'm fa molt difícil no parlar-ne en algun moment. I va sorgir espontàniament això o més aviat va ser conscient a l'hora de crear aquests tipus de continguts? Va ser espontani, però perquè en el fons tot el que he acabat fent ha tingut una espurna espontània que llavors he acabat aprofitant perquè m'ha interessat. Però jo quan no tenia seguidors a les xarxes i no em dedicava a escriure, diguem-ne, ja tenia els meus tuitets amb el meu Twitter amb 10 seguidors on parlava d'aquestes coses, vull dir, no. Aleshores, clar, jo m'he anat fent gran en aquest sentit, però no ho he perdut i m'agrada no haver-ho perdut, perquè, no sé, vull dir, en aquest sentit sí que de vegades sento que escric a contrapèl o que publico coses a contrapèl, perquè no és el més popular parlar d'aquestes coses, però bueno, no és que me n'hagi aprofitat de l'espurna espontània del que m'ha passat, però sí que és cert que jo vaig començar a escriure perquè feia tuits i la línia dels meus tuits del començament és molt fidel a tot el que he acabat escrivint després fent articles més llargs, no? Vull dir que en aquest sentit sí que hi ha una línia de continuïtat. Sí, després fins i tot els mitjans de comunicació s'han interessat per tu, no? Arrel de la creació d'aquest tipus de contingut sobre la fe. És a dir, que ara després realment, vull dir que ja és un tema recurrent, no? Sí, és un tema recurrent, però jo he de dir que no em sento gaire còmoda parlant d'aquestes coses en els mitjans tradicionals. O sigui, per mi és molt diferent, per exemple, anar a una entrevista a un programa d'espiritualitat que anar a una entrevista a un programa que no és d'espiritualitat però que s'escolta molta gent. O sigui, la manera com tracten el fet religiós és molt diferent i afecta molt a com jo em sento i com jo m'acabo comportant també en aquella tertúlia o en aquella entrevista o el que sigui. Vull dir, si tenen afany de caricaturitzar-te, al final t'acabes caricaturitzant una mica per satisfer el to, no? Per no anar a la contra, moltes vegades sense adonar-te'n, vull dir, jo això ho explico a posteriori per com m'he vist en certes situacions i llavors he pensat, amb tots els respectes, però vaja cabrons, perquè jo anava a parlar aquí seriosament d'una cosa que per mi és molt, molt important i que explica totes les facetes de la meva vida i ho heu tractat com si fos una tribu urbana més, saps? Sí. Mira, si et sembla, comencem a parlar de les teves serres espirituals. Com es va endinsar dins teu aquesta llavor per al transcendent? És una qüestió familiar o més aviat una qüestió teva que va sorgir la necessitat? Sí, a mi m'agrada la història de la meva experiència perquè d'una manera és
molt l'experiència mitjana de qualsevol català, però per un altre costat jo li he donat la volta, no? Perquè l'experiència mitjana de qualsevol català és que els teus avis són religiosos, els teus pares mig i tu ja no. Llavors els meus avis eren força religiosos, els meus pares mig, i a mi em tocaria que ja no, i sí. I el tema és, jo vaig anar a una escola cristiana concertada, tot i que això, bueno, ja sabem avui que no vol dir gaire cosa perquè la majoria d'escoles cristianes concertades no... Vull dir, la religió no és un factor ni decisiu, ni que se'n parli gaire, ni res, més enllà de tenir el Sant Crist penjat a la classe. Però allà ens van... Bueno, va venir el mossèn del poble i ens va convidar a fer la confirmació i tal, i jo ja havia fet la comunió i el bateig, que és una cosa que sí que és més comuna, però, bueno, vaig dir, vale, doncs em confirmo també. I em vaig confirmar i això em fa molta gràcia perquè està, o sigui, el temps de la confirmació, anava a dir normal, no, però habitual, està molt ben posat perquè és durant l'adolescència, no? I que fas moltes preguntes sobre qui ets, què vols, preguntes que en realitat no pots respondre't fins 10 anys més tard, però tu no ho saps en aquell moment. Però bueno, és un moment en què et fas moltes preguntes i a mi m'ha enganxat la confirmació i també vaig anar a TZ, que per mi ha sigut molt important, i he anat 7 anys i si tot va bé aquest estiu, o sigui, vaig anar 7 anys, ara fa 8 anys que no hi vaig i aquest estiu em sembla que hi tornaré a anar. TZ, per la gent que ens estigui escoltant i no ho sàpiga, és una comunitat ecumènica de França, de monjos, i poden anar els joves. Ecumènica vol dir que hi ha totes les confessions ortodoxes, protestants, una vegada hi havia jueus, em sembla, no sé per què. Bueno. I em va anar molt bé perquè bueno, em va donar com l'espai pel silenci per anar, potser no responent a aquestes preguntes, sinó identificant més aviat que sí que hi havia unes preguntes per respondre, no? I això, al llarg dels anys he anat fent de més i de menys, he procurat, no sé, buscar alguna mena de formació espiritual en la mesura que he pogut. I la pràctica també ha sigut, o sigui, ha oscil·lat força al llarg dels anys. Ara potser és la temporada que he sigut més estable, no?, aquesta pràctica. Però és que això va i ve i en el fons l'experiència em diu que si no vols que vagi i vingui, si vols que es quedi, és com una parella, això. T'hi has de fer molt. T'hi has de fer cada dia, cada detall és important. No, aquest diumenge no passa res per no anar a missa, bueno, no passa res si avui no li dic bona nit, o saps? Vull dir que hi ha coses que és una cura, o sigui, la fe també va molt lligada a l'autoestima, és una cura d'un mateix. Jo m'ho prenc així, jo quan estic espiritualment endreçada estic millor i per tant jo entenc que practico i que ho faig per mi, perquè estic millor, i per la resta, perquè si jo estic millor puc cuidar millor els altres també. Llavors això són com una mica els meus 25 anys de... no, quants en tinc? 28. 27, en tinc 27. Jo fa 4 dies tenia 34 i encara hi ha gent que em pregunta, tinc 36, així que no pateixis. No, és que el tema... Pues estic fatal, O sigui, clar, aquest any és el dels 28, és del meu any, correcte, però jo soc de final d'any, sempre he de fer números, bueno, en fi. Sí. I ara deies que estàs passant un moment espiritualment endreçat. Sí, prou. Com t'endreces en aquest sentit? És a dir, quines pràctiques trobes o fins i tot en el teu dia, com espiritualment diguem que hi ha moments per cultivar aquesta dimensió? Sí, aquí hi ha una cosa que és molt important, que jo sempre he pensat que no tenia, i sí que tenia, però potser no l'havia sabut veure fins ara, que és la comunitat. O sigui, no cal ser de cap congregació, no cal ni tenir un grup fixe d'adoració eucarística cada setmana, no cal. Però sí que cal tenir una xarxa al voltant de gent amb qui tu puguis parlar de les teves incomoditats espirituals, per dir-ho d'alguna manera. I jo la tinc. Vull dir, jo pensava que com que em ve com molt freerider de, bueno, a mi em va bé, qualsevol parròquia em va bé, qualsevol adoració em va bé, tal, però sí que és cert que tinc gent al meu voltant per la meva feina també, perquè jo, a part del Nacional i Núvol i això, treballo en una editorial que és espiritual, que es diu Albada, editorial, i soc editora allà i em va molt bé aquest entorn laboral perquè he pogut teixir amistats que m'han permès parlar de tot això, no? I a més perquè l'altra cosa que és molt important en el meu dia a dia i que jo et recomano força, em permet llegir
sobre coses que estiguin vinculades a la fe, més vinculades o menys vinculades, Vull dir, no és el mateix editar un llibre de pregària que editar un llibre d'una experiència d'algú que s'ha convertit i tal. Però vulguis o no, és una cosa que a mi m'ajuda i que la tinc incorporada a la feina, així que la gent que no la tingui incorporada a la feina, si pensa que potser no està rebent prou estimulació no sé, per farcir la seva pregària o pel que sigui, doncs jo recomano llegir. Llegir va molt bé. I l'altra cosa sí que te les vas fent més tu, vull dir, jo vaig a missa sempre cada diumenge, entre setmanes si puc, de vegades també. I els espais per la pregària, una altra cosa que m'ha ensenyat l'experiència és que moltes vegades, o sigui, tu pots fer la pregària i hi ha vegades que la pregària se't presenta, o sigui, com per obra de l'Esperit Sant, de cop i volta. Alguna situació se't posa davant de la cara i dius, això ho he de, no sé, ho he d'interioritzar, ho he de poder integrar d'una manera sobrenatural perquè entenc que està passant alguna cosa que és sobrenatural. I això, vull dir, hi ha molts tipus de pregària, però jo, per exemple, moltes vegades la feina que faig me la prenc com a part de la meva pregària. Sí, escriure és una cosa com molt d'inspiració i molt d'idees i molt així, no? Vull dir, molt com d'una veu interior i a mi això també m'ajuda com a connectar amb Déu i amb la fe. Vull dir que hi ha espais que sí que són estrictament per pregar, passar per davant d'una parròquia i entrar al Santíssim, està bé. Hi ha espais que no són estrictament per pregar, però que de cop i volta et serveixen. És que moltes vegades la presència de Déu la sents en les situacions més insospitades, entens? I si estàs obert a escoltar-la, doncs la pregària se't presenta davant de la cara. Sí, o de vegades fins i tot Déu et parla en boca dels altres, no? Sí. I això, justament el que et fa comprendre és com aquesta religió és una religió sobretot relacional, no? És a dir, de relació amb els altres, sobretot. Jo crec molt en això, saps? Hi ha una part de l'Evangeli que diu quan ajudàveu al pobre, quan ajudàveu al desvalgut, quan ajudàveu al tal, m'estàveu ajudant a mi. O sigui, a mi em fa molt... O sigui, soc molt conscient de la presència de Déu quan estic ajudant a algú altre. O quan sento que estic ajudant a algú altre. Penso, o sigui, saps? Evangeli de Lluc, Déu, el regne de Déu és entre vosaltres, doncs realment llavors penso el regne de Déu és entre nosaltres. Sí. I com influeix la teva fe cristiana en el teu dia a dia o fins i tot en les teves decisions i prioritats? Bueno, influeix, o sigui, en les prioritats, sobretot influeix perquè et permet tenir una mirada més clara sobre allò que està bé, allò que està malament i allò que vols i allò que no vols. Llavors, en aquest sentit, sí que la fe ofereix una mena de mapa vital per ser feliç, per dir-ho d'una manera planera, per ser feliç, que tu pots seguir o no seguir lliurement, perquè Déu ens ha fet lliures de seguir-lo o de no seguir-lo. I això, evidentment, afecta les decisions que prens, fins i tot també quan no prens bones decisions, perquè et permet mirar en retrospectiva i donar una mica d'examen de consciència i de tu mateix i dir, val, per què he fet això? Perquè ara puc veure que està malament i llavors no ho podia veure i te permet conèixer-te a tu mateix d'una manera més profunda, penso. I sí, afecta, però és que jo crec que afecta d'una manera molt, molt positiva. O sigui, soc una persona molt més autoconscient des que estic espiritualment endreçada. Sé més per què faig les coses i per què no les faig. I en general, a mi sí que m'ha donat una vitalitat que quan no estava espiritualment endreçada no tenia, i jo sí que l'associo a aquest ordre i a aquesta felicitat de conseqüència. És una cosa una mica abstracta, No, bueno, la religió té justament això, que és abstracta total. Sí. Sí, però no sé, en la manera de tractar les persones o en la manera de considerar els altres, en la manera d'entendre quines són les meves prioritats. O sigui, jo aquí, per exemple, quan escric, penso jo per què escric això. Perquè he volgut ajudar escrivint això, per veure si rasco 4 likes i així el meu ego s'infla una mica, perquè, bueno, doncs igual que les prioritats que faig servir per escriure i per decidir si estic contenta o no estic contenta amb l'article que he escrit i el que n'he tret, doncs amb la fe funciona de vegades de la mateixa manera.
I quan reps crítiques en aquest sentit, és a dir, fins a quin punt també no sé si diria la teva fe, però sí la creença de vegades pot també d'alguna manera sentir-se ressentida, si és que s'hi sent, eh? Sí, sí que existe. A mi, sincerament, era dir una paraulota, però les crítiques de la meva fe me la porten tan fluixa. O sigui, sí, és tan important per mi, està tan per sobre de la resta que penso. O sigui, mira, a mi m'afecten les crítiques quan critiquen alguna cosa que després m'adono que no he sabut defensar prou bé, per exemple. Llavors m'afecten les crítiques. Quan penso que hi ha una part de raó en la crítica, llavors m'afecten les crítiques. Però a mi que em diguin tu creus que un colom va deixar embarassada una senyora, és una cosa que dic, mira, sí. Sí. Sí, Vull dir, sí. pobra, o sigui, em sap greu per tu que mai podràs tenir la capacitat d'empatia, d'entendre fins a quin punt la religió és troncal per moltíssima gent. Em sap greu per l'altra persona i penso, mira, doncs ja està, pregar per ell i fora. Mira, si et sembla, parlem una mica també del context. Com veus el cristianisme avui en dia? A Catalunya, en general... A Catalunya, per exemple. Sí, a Catalunya és una mica llarg d'explicar. Vaig fer un article que es va fer una mica viral, que es deia qui són els joves ultracatòlics. I a Catalunya sí que passa que l'església espanyola està molt forta, l'església catalana està molt fluixa. I l'església catalana, per fer-se forta, jo crec que moltes vegades pensa que s'ha d'espanyolitzar. I és un error gegant. És un error gegant bàsicament perquè el que estàs fent és que l'adscripció nacional sigui, o sigui, que l'espiritualitat sigui sinònim d'una adscripció nacional. I això va en contra del caràcter universal de l'Església. Llavors, ara, per exemple, a mi m'ha passat que a la missa on jo anava aquí els diumenges, que eren els caputxins de Diagonal, jo hi anava perquè era l'única missa a prop que tenia en català a les 7, un diumenge. Què ha passat? Que s'han passat al castellà, perquè volen tenir més gent. No vindrà més gent, perquè uns metres més avall hi ha Sant Ramon de Penyafort, que té l'església a vessar cada diumenge, perquè és un altre tipus de missa, et diria. Vull dir que de base la litúrgia i tal va molt amb el caràcter de l'ordre dels mossens, de la congregació dels mossens o el que sigui. Però vull dir que ho han fet per no res. Llavors sí que passa que tot el que és per joves és en castellà, i és per joves potser una mica reaccionaris. Llavors, que no vamos a ahogar. No, Vaig a veure cafè. Sí, no pateixis. De fet, ara pensava fins i tot també, no?, de vegades com s'ha utilitzat també la religió des de la dreta o des de l'extrema dreta, precisament. Jo recordo, i segurament recordaràs també, unes imatges del Reis del Rosari en unes manifestacions, no? No sé. Sí. El problema és que tothom s'atreveix amb el fet religiós. Val? Perquè, per exemple, aquí també passa molt que la gent de l'esquerra independentista o d'extrema esquerra, quan un mossèn és proper a la teoria de l'alliberament o el que sigui, Pere Casaldàliga, els encanta. En realitat, sí, però que em sembla collonut que cadascú pugui trobar... O sigui, l'església és molt gran i té moltes estances, gràcies a Déu. És una de les virtuts de l'església catòlica. I em sembla collonut que puguin fer això. Però si només respectes un mossèn quan s'alinea amb les teves opinions polítiques, és que no respectes els mossèns. Jo recordo precisament com criticava a Teresa Forcades durant el procés constituent. Sí. Aleshores, per què t'ho explicava això? No, estàvem parlant justament del que deien, no?, de l'església i la dreta i també... Sí. Bueno, això, i que pel que fa a joves trobo que potser no hi ha un equivalent menys reaccionari que pugui aglutinar tant de gent per gent. No cal que la gent sigui com d'esquerres, però per si una cosa comuna que tingui en compte més els altres carismes de l'Església, potser. Sembla que això ara mateix no està existint. També és cert que no està existint perquè l'Església, sobretot l'Església catalana, té una dificultat molt gran per connectar amb els joves perquè no entén com els joves ens movem en el món d'avui. És a dir, en un món on sembla que tot és relatiu, que ho pots triar tot, que tal, la virtut que té la fe
I la manera com ens atrau és perquè ofereix una veritat. Aleshores, si tu converteixes aquesta veritat en una cosa relativa, perd el seu atractiu per la gent jove d'avui. I em sembla que això potser no s'està entenent prou o no s'hi està sabent jugar o no se n'està sabent aplicar unes conseqüències que facin que els joves catalans no només s'acostin a l'església, perquè molts ja ho fan i s'hi acosten, sinó que trobin espais per donar continuïtat a la seva fe en comunitat. I creus que precisament això, és a dir, que el fet de l'Església no s'expliqui o no expliqui gaire bé el seu missatge fa que moltes altres persones potser s'apropin a tradicions orientals o tradicions que no són d'aquí? Bueno, sí, però, és a dir, però perquè també és que la nostra generació està molt tonta amb aquestes coses, que es pensen que s'han d'anar a Tailàndia a trobar-se. Vull dir, frega-li els plats a la teva mare i veuràs com et trobes de cop, m'entens? Aleshores, no ho sé, vull dir, l'Església té molts problemes de comunicació i ho sabem, i una de les virtuts del Papa Francesc precisament és que potser no és un grandíssim teòleg, però com a mínim sap fer arribar el missatge sense que es quedin llençols a la bugada anterior. I sí que és cert que comunicar sent l'Església costa molt perquè estàs competint tota l'estona contra un grandíssim prejudici que t'aboca la gent amb qui estàs intentant parlar. Aleshores, no sé, torna'm a repetir la pregunta, que sempre obro moltes carpetes. No, de fet, la resposta estava molt bé. Justament deia justament això, és a dir, com des del punt de vista, diguem, social, les religions orientals tenen com més tirada, no? O tenen més... Però justament és el que... Però saps per què? Perquè les religions orientals no et fan fer cap mena de sacrifici, no et demanen cap esforç, només et diuen, estima't tal com ets, tot està bé. Jo m'estimo, però jo crec en el meu perfeccionament i per perfeccionar-me, per tant, necessito un cert grau de sacrifici, un cert grau d'entrega, d'esforç, i això és el que em mou de la fe. I això em sembla que és el que fa les religions de veritat i no només aquest mindfulness que serveix per anar a ioga i per la gent rica i guapa, saps? Vull dir, no ho acabo d'entendre. I tu creus que necessites donar com moltes explicacions o argumentar molt que ets cristiana? És a dir, en el teu, no sé si et diria que en el teu context o la gent del teu voltant, però de vegades, quan vas a una entrevista, no? I d'alguna manera és com que has d'argumentar molt el per què. La gent, em sembla que tothom es pensa que és molt complicat ser catòlic i la gent en general, pel que fa al fet religiós, és bastant respectuosa, jo diria. Sobretot el fet de la creença, de la fe. De seguida tothom entén que ets creient i tothom diu, va. Llavors, de cop i volta et diuen, bueno, jo crec en Déu, però, jo respecto la fe, però no respecto l'Església. I dius, bueno, però jo formo part d'aquesta església. Llavors, veus que hi ha com una mena com de curt-circuit. Però, en general, no només la gent ho respecta, sinó que hi ha molta gent que ho rep amb molta curiositat. I a mi em reconforta veure que hi ha molta curiositat, perquè jo realment penso que estem fets per això, que estem fets per dirigir-nos cap a Déu, que la nostra ànima té set del transcendent. Això és així, i per tant a mi aquesta curiositat em diu que està bé que jo d'alguna manera sigui una catòlica més o menys pública, perquè potser estic obrint les portes a algú que no sap cap on canalitzar aquesta set de transcendent. Aleshores, a mi em dóna esperança veure que hi ha aquesta curiositat, perquè a més això em refermen que necessitem Déu. No podem viure d'esquenes a Déu perquè ens condemna a la infelicitat, és així. I entens que aquestes persones que de vegades et diuen justament el que deies, que a mi també m'ho han dit moltes vegades, no? Jo crec en Déu però no a l'Església. Ho entens, aquesta diferenciació de vegades que hi ha entre certs creients també? Sí, jo entenc que hi hagi una desafecció amb l'Església. De fet, tots els motius que es donen per sentir desafecció amb l'Església són... els entenc. Potser no els justifico tots, però els trobo tots lògics. Però sí que és cert que l'Església no és un motiu de fe. L'Església existeix i és. I és santa, però és humana. I com que és humana, té problemes humans. Que són... Tots els que surten a les notícies són problemes humans que, a més es troben a tants altres entorns de la societat. Que també és veritat que la gent quan veu un mossèn veu un pedòfil i quan veu un tiet o un pare o un cosí no veu un pedòfil. I la majoria d'abusos, per exemple, el 95% dels abusos es produeixen a l'entorn familiar.
És a dir, que en aquest sentit hi ha o sigui, jo entenc la desafecció i entenc el rebuig que pugui generar l'Església. El que no entenc és certs missatges que magnifiquen el prejudici i que en el fons són una mica injustos, potser. I justament el papa francès ha intentat impulsar algunes reformes, com per exemple el paper de la dona a l'Església o també la benedicció de parelles homosexuals. Fins a quin punt creus que tot això ja és suficient o que des d'un punt de vista és simbòlic? No, jo penso que està... Sobretot el tema de les dones. Mira, una cosa que sí que deia a l'entrevista del Roger Escapa és que les dones podíem tenir molt més poder del que tenim a l'Església sense la necessitat de ser mossèn. O sigui, hi ha coses estructurals que no hi ha dones perquè no s'ha volgut que hi hagi dones. I no perquè no hi hagi dones que siguin mossèns, sinó simplement coses administratives, el que tu vulguis, que no hi ha dones perquè, no sé, potser és que fins ara ningú s'havia plantejat que aquell càrrec el podia també desenvolupar perfectament una dona. Llavors, en aquest sentit, jo ho entenc perfectament. Sí que és veritat que de vegades jutgem els moviments que fa l'Església amb una mirada, no sé com dir-ho, mortal. Vull dir, jo potser amb sort viuré 80 o 90 anys, amb molta sort, però l'Església fa 2.000 anys que hi és. I l'Església, totes les decisions que pren, les ha de prendre assegurant-se que preserva allò que fa 2.000 anys que és a la Terra. Llavors, jo entenc que les decisions a l'Església moltes vegades no vagin a la velocitat amb què a mi m'agradaria veure els resultats d'aquestes decisions, però és així. I què t'allunya de l'Església Catòlica? És a dir, ara has comentat el que d'alguna manera t'hi sents propera, però què t'allunya en aquest sentit? Mira, a mi m'allunya molt, o sigui, no m'allunya molt perquè jo sóc part de l'Església, però a mi em molesta molt el clericalisme i les lluites clericals, sobretot. O sigui, hi ha una cosa que em fa moltíssima mandra, que és veure, no sé, o sigui, una guerra interna a l'Església per coses que en realitat a la gent tampoc li suposen cap mena de preocupació, cap mena de, no sé, d'incomoditat. Això és una cosa que em fa mandra. Penso, què esteu fent? O sigui, us heu de dedicar a salvar ànimes i esteu aquí fent-vos articlets als diaris a veure qui ha entès millor la naturalesa de la Santíssima Trinitat, saps? O sigui, prou. Això em fa mandra, la veritat. I t'has sentit atreta de vegades també a investigar sobre altres religions o fins i tot algunes pràctiques les has incorporades a la teva vida? No. A mi m'encurioseix molt el judaïsme, però m'encurioseix d'una manera, és a dir, natural. És a dir, jo entenc que una persona catòlica li encurioseixi el judaïsme perquè nosaltres som el jueu complet, no? Per dir-ho d'alguna manera. Som el jueu que reconeix que Crist és el fill de Déu. Llavors, m'encurioseix el judaïsme perquè sempre he tingut aquesta cosa com de salivera per les arrels, no sé com dir-ho. Llavors, no he incorporat cap pràctica religiosa del judaïsme a la meva pràctica religiosa normal, però sí que, per exemple, he mirat sèries dels jueus ultraortodoxos i aquestes coses que són més, com dir-ho, són més morboses, potser, que formatives, però sí. No em interessa. I l'altra cosa és que hi ha moltes vegades que parlant amb algú que és musulmà, per exemple, amb un amic musulmà, jo tinc més punts en comú Bueno, no és que tinc més punts en comú, però sí que tinc un espai de conversa que potser amb els meus amics de tota la vida que no són creients no tinc. Que és que hi ha un punt compartit, no una tirada a la fe. Sí, de fet, no sé què et passa, però de vegades és més fàcil parlar d'espiritualitat que de religió, no? És a dir, des de... No sé, dic... Sí, però perquè l'espiritualitat es pot amotllar el que tu vulguis. Sí, a mi m'ha passat que he anat a fer xerrades parlant del fet religiós i de cop i volta de seguida algú m'ha aixecat la mà i m'ha dit jo no crec en Déu però crec en les energies. Com volem dir, estem al mateix equip. I jo he pensat, no. O sigui, tu les energies no et fan brollar un sentiment de culpa quan saps que t'has equivocat, o a tu les energies no et demanen cap compromís, o a tu les energies, és a dir, no hi ha res que et vertebri de les energies, m'entens? A mi Déu em vertebra espiritualment i personalment. Vull dir que de vegades sí que penso que estem barrejant pomes amb peres, també perquè passa una cosa molt interessant, que és que hi ha molta gent
És a dir, abans es deia, jo crec que és una cosa més, abans es deia és impossible ser intel·ligent i creure en Déu. No? O sigui, els tontos creuen en Déu, els manipulables creuen en Déu. I ara em sembla que això ja ha passat una mica més i està molt malament, queda molt malament dir que no creus en res. Ja. Per tant, de cop i volta, bueno, una miqueta d'energies, una miqueta de pedres i New Age i ja està. Sí. No, això de dir la religió és per persones ignorants, és a dir, tu que, jo què sé, doncs tens una carrera universitària i de més, possible, no?, que creguis en Déu o que segueixis aquesta religió. Això moltes vegades m'ho he sentit a dir. Sí, és així. Bueno, això també és que fa molta gràcia perquè els sectaris sempre som els religiosos, però aquest pensament és més sectari que el que pugui sortir de qualsevol religió, vull dir. Sí. Mira, si et sembla, anem a parlar una mica de la teva relació amb Déu. Com descriuries la teva relació personal amb Déu? Mira, és la relació més llarga que he tingut. Ai, m'encanta! Mira, en sèrio, no m'esperava dir aquesta cosa. M'encanta, en sèrio. A mi els homes sempre em deixen, però Déu no m'ha deixat mai. I com te l'imagines? No me l'imagino de cap manera. Vull dir, els cristians tenim aquest avantatge que tenim la representació humana de Déu, que és Crist, no? Vull dir que quan realment sí que necessito alguna mena de suport físic per poder orientar la meva oració, doncs jo penso en Crist. De fet, just darrere del telèfon amb el que t'estic parlant tinc una estampa de Jesús amb Sant Pere, així agafant-se. Vull dir que no intento imaginar-me de cap manera. Sí que és veritat que passa com a les relacions. Amb Déu passa una cosa, que és que Déu existeix encara que tu no el sentis. I jo hi ha molts dies que entro al sagrari i no el sento aquí. El sento aquí. Jo sé que hi és, però potser no el sento. I en canvi hi ha dies que vaig a missa i em sento a mi mateixa dir el Pare Nostre a veu alta i m'emociono, saps? Vull dir, penso que maco, saps? Vull dir que és una relació canviant i és una relació que demana compromís i és una relació que demana atenció i cura. I també és cert que s'ha de tenir fe. Vull dir, jo potser hi ha dies que la meva atenció i la meva cura no arribaran enlloc i quan no arribi enlloc, doncs Déu farà la resta, no? Però jo he de poder posar la mà perquè Déu pugui estirar el braç. I has passat moments de crisis espirituals? Sí. Com en qualsevol parella. Sí. I com la gestiones? Resant. O sigui, no... I sobretot resar encara que en aquell moment no cregui que Déu existeix o que Déu em cuida o que Déu està per mi. S'ha d'insistir. S'ha d'insistir molt i llavors passa que al cap d'uns mesos d'aquella situació complicada que t'estava contrariant interiorment, t'adones que Déu ha complert 100% amb aquella pregària que tu et pensaves que no escoltava. Però s'ha d'insistir. I hi ha algun valor o principi, del cristianisme que trobis especialment important en la teva vida o que ara mateix tingui un significat concret? No ho sé. Sí, bueno, últimament em ressona molt una frase de Sant Josep Maria Escrivà que diu: mai és tard per dir crec, per dir espero i per dir estimo. O sigui, aquesta idea de que precisament perquè Jesús ha mort per nosaltres i tenim a l'abast la redempció, tot es pot desfer. O sigui, que l'únic lligam important que he de tenir és el de seguir a Déu. Però que tota la resta, si no m'està ajudant a seguir a Déu, o si m'he equivocat, o sigui, el que sigui, tot es pot desfer i tot es pot refer. I en aquest sentit sí que penso que la fe dona molta llibertat. I tens algun model o referent dintre del cristianisme del qual t'inspiri a través de les seves lectures, a través del seu model de vida? Bueno, en tinc diversos. Mira, aquí, és que a més el meu escriptori és un drama. Tinc l'ortodòxia de Chesterton aquí darrere. Molt xulo, el recomano molt. Bueno, Chesterton és un clàssic del catolicisme, és convers d'ell i fa servir molt les paradoxes i té com una manera molt instructiva d'explicar el món des d'una mirada
cristiana catòlica, que en aquest llibre sí que és important perquè ell és anglès, aleshores no és normal ser catòlic. Llavors aquí tinc Desastre d'escriptori, Jacques Philippe, La llibertat interior. Sí. Aquest llibre és molt... passa com un got d'aigua fresca. Vull dir, potser no et farà replantejar els fonaments de la teva existència, però sí que té frases que a mica et van polint la mirada, no? Penso que està molt bé. I vull dir, és que llegeixo molt, és que soc una mica caòtica amb tot això. M'agraden molt els llibres, per exemple, de Fragmenta. Home, sí. Sí, sobretot el del Jordi Graupera, el d'Estimaràs Déu sobre totes les coses, és un llibre que em va donar molta perspectiva. Què més tinc per aquí a veure? Tinc moltes coses, eh? No, mira, justament tu que estàs ensenyant també llibres, justament l'altre dia vaig començar un clàssic, Fanny Caré, en aquest sentit. Iniciació a la saviesa, justament ell combrega entre aquestes filosofies orientals amb el cristianisme, precisament, i també, vaja, per mi és un dels mestres de vida. El vaig llegir justament quan estava fent un recés a Montserrat i són aquells llibres que em vaig trobar a la botiga i demés, però també és un d'aquells pilars també de la meva vida. Doncs mira, vaig divendres a Montserrat, sí. Ah, mira. Sí. Però sí, jo diria que potser Chesterton és el més... el que més em va afectar en el seu moment, no sé com dir-ho. O sigui, que em vaig llegir i vaig pensar, uau, això és una altra cosa, això, saps? I l'altre és l'Evangeli. Fa l'Evangeli i s'ha de llegir l'Evangeli, que és una cosa que molta gent diu, no, jo l'escolto a missa. No, a missa l'escoltes un cop a la setmana, hi ha un Evangeli per cada dia. O sigui, obre el de Xonsis, evangeli.net a internet i tu llegis cada dia, són 2 minuts. I segur que et fa pensar. Perquè, Montserrat, com t'has d'imaginar en aquest sentit, en el teu moment del claustre interior, no? Que deies, Teresa de Jesús, no? A les morades, no? És a dir, com t'has d'imaginar en aquest sentit que fas la teva pregària? És a dir, fas al llit, tens un lloc ja habitual al teu escriptori, no sé, com ho fas? Sí, aquí l'escriptori, jo treballo a l'escriptori, però de vegades és això, se m'ajunta la feina amb la pregària i de cop i volta dius, anem a trucar al timbre del Nostre Senyor un moment, que d'aquest pensament és interessant per compartir, saps? Jo tinc l'estampeta d'aquesta, que és de TC, i la tinc aquí per quan em passa això mentre estic treballant, i a més tinc els goig de la Nostra Senyora del Claustre de Solsona, que per mi és superimportant. Però jo normalment prego, o sigui, jo normalment intento passar per l'església, ni que sigui un cop al dia, perquè sí que és veritat que aquestes pregàries com que l'Esperit Sant bufa un vol i de cop i volta tot es converteix en una pregària, són molt xules, però de vegades necessites posar-te en les condicions per fer com una pregària en profunditat, i penso que l'ambient de l'Església ofereix això. I llavors hi ha la pregària més maca de totes, que és la que ens ensenyen quan som petits, que és la d'abans d'anar a dormir, que és que fer una mica d'examen de consciència, què he fet avui, què he fet bé, què he fet malament, a qui he fet sentir bé, a qui he ajudat, a qui no he ajudat, a qui he ferit. Vull dir, aquesta és una pregària molt maca perquè és una pregària molt tendra. Potser aquesta és la pregària que fa més anys que faig. Fins i tot quan no practicava gaire, aquesta la feia. I és molt ignaciana, en realitat, també, no? Justament de l'experiència, no? Que deia Sant Ignasi. Sí. I en aquest sentit, hi ha algun sacrament en particular que t'hagi marcat profundament? A veure, a mi la confirmació em va marcar molt perquè em va obrir les portes a la consciència de la meva fe. No és el mateix tenir fe que ser conscient de la fe que es té. Quan ets petit tens fe potser perquè no t'han ensenyat una altra cosa. En canvi, quan et fas gran tens consciència de la teva pròpia fe. Però a mi el sacrament més bonic de tots és la confessió. Perquè és l'última expressió de l'amor, de tot l'amor, de l'amor que tenim per Déu, de l'amor que tenim pels pares, de l'amor que tenim pels fills, pels amics, per la parella, per tothom. L'última expressió d'aquest amor és el perdó. És la capacitat que tens per perdonar. I a mi la confessió em recorda això, que les puc fer de l'alçada d'un puto campanar i quan vaig allà sempre hi ha algú a l'altra línia per escoltar-me i per perdonar-me. Quina va ser la darrera vegada que et vas confessar, si es pot saber, La darrera vegada va ser abans de la Núria, fa un parell de mesos. És molt de temps perquè jo intento confessar-me més sovint,
Vull dir, també moltes vegades perquè jo no... O sigui, no tinc... Tinc acompanyament espiritual, però no tinc com un director espiritual. Llavors, doncs vas allà i fas la xarleta, també, saps? Vull dir, ho Sí. sentes. I que moltes vegades també és com una manera de trobar aquesta relació, no? És a dir, aquest punt de trobada, no? És a dir, justament és com fer de missatger, no? D'alguna manera, entre justament la divinitat, no? I Sí. Sí, ostres, mira, l'altre dia vaig veure per Twitter una imatge de... Saps que hi havia com una mena com d'escribes abans de la Rambla, que els analfabets hi anaven i els dictaven la carta i ells escrivien la carta. I vaig pensar, ostres, crec que les úniques persones que poden tenir un coneixement més gran de l'ànima humana que aquesta gent que està asseguda escoltant cada dia les cartes d'altra gent és un mossèn. Vull dir, o sigui, hi ha una cosa que em meravella, que és la curiositat de pensar, o sigui, l'enteniment que tenen de l'ànima humana, la gent que està asseguda escoltant cada dia la pitjor versió de l'home, perquè tu el que vas explicar allà són coses grosses i lletges. Sí. Però que bonic després és rebre el perdó, justament, no? És a dir, jo penso que és la millor resposta que pots tenir davant del que... Sobretot davant aquesta explicació, no? Aquest missatge que tu estàs oferint, no? És la millor manera... És que no pot haver cap altra millor resposta que justament no sigui el perdó. No, a mi m'ensenya a ser més flexible, sí, perquè et posa davant del mirall. I de seguida penses, qui sóc jo per jutjar a ningú? Qui sóc jo per intentar disciplinar algú? Qui sóc jo per dir-li a algú que fa les coses malament? Si quan em miro sóc aquesta tia. Llavors, a mi m'ensenya, el decàleg de la serenitat de Joan 23, hi ha un punt que diu, només per avui no intentaré disciplinar ningú més que a mi mateix. Doncs jo surto del confessionari una mica amb aquest ànim, no? O sigui, no soc ningú per dir res de ningú. I com s'ha anat transformant aquesta relació amb Déu amb els anys? És a dir, com ha anat canviant, variant? Ha anat variant en què no varia. És a dir, ha anat variant en què jo, és això, havia tingut moltes anades i vingudes i ara és una cosa que tinc molt integrada a la meva vida, a la meva manera de pensar, a la meva manera de moure'm, de llegir un llibre o llegir el món. Vull dir, no... I ara entenc que no puc... O sigui, que un mal moment no em farà canviar la manera de veure. O sigui, ja això és un viatge per tota la vida, no? Vull dir, ho tinc molt integrat. I m'ha costat, Sí. És molta feina, això. Però sí, i també és més... Tinc més capacitat d'agafar perspectiva quan potser no estic tinguent una temporada de gaire proximitat amb Déu, perquè sóc conscient que és una temporada, però que el meu final és amb ell, que sempre acabo trobant la manera de tornar, saps? I això em dona molta pau. Doncs mira, Montserrat, que bé, la veritat, acabar d'aquesta manera l'entrevista. Moltes gràcies pel teu temps i per deixar-nos entrar a descobrir les teves serres espirituals. Et seguirem als mitjans de comunicació. I moltes gràcies, he après molt, Montserrat. Ai, moltes gràcies, està molt bé. I a tots vostès, doncs, recordin que ens poden trobar més entrevistes i més protagonistes al nostre canal de YouTube, a Spotify i a les xarxes socials d'espiritualitats.cat. Fins la propera.